El tabac està relacionat amb 29 malalties, 10 de les quals són càncers. Els beneficis de deixar de fumar són ben clars. Les persones que deixen el tabac redueixen el seu risc d'emmalaltir, milloren la seva condició física, a més de moltes altres avantatges. Tot i que deixar de fumar no sempre és fàcil, cada cop més persones ho aconsegueixen. Moltes vegades gràcies a l'ajuda d'infermeres expertes i amb experiència, com les de la Unitat de Control de Tabac de l'Institut Català d'Oncologia. Fomentar el tema de la deshabituació tabàquica és responsabilitat de tots els professionals de la salut. L'equip referent és molt important en la detecció de l'hàbit tabàquic dels pacients i fer la derivació a l'equip de deshabituació tabàquica. Tant des de les consultes ambulatòries de l'ICO com de les unitats d'hospitalització preguntem sempre a totes les persones si fumen i també els acompanyem durant tot el procés d'abandonament, donant suport en els moments difícils. Cada any, a la consulta de tabac, atenem a més de 350 persones que inicien un procés per deixar de fumar. He dejado de fumar 700 cigarros, estoy muy orgullosa de mí, no huelo a tabaco, tengo gusto, tengo olfato y creo que he ganado. Si yo puedo, tú también puedes. Ja no tosso, tinc més bones sensacions d'olor i he guanyat en qualitat de vida. Gràcies a l'Anna per la seva ajuda y ànims als que intenteu deixar de fumar. Es pot. Lo que más para mí ha sido la libertad de poder estar caliente en invierno dentro de la habitación sin tener que salir a un balcón congelada para fumarme un cigarro, la libertad de despejar mi mente de esa obsesión machacona y que te está impidiendo centrar toda tu atención en las cosas importantes de la vida. Hemos salido ganando en salud, hemos salido ganando en muchas cosas y en esto también. Deixar de fumar millora la teva salut i la dels que t'envolten. Cada any, milers de persones deixen el tabac. Des de la consulta de tabac de l'ICO et podem assessorar i acompanyar durant tot el procés.